The game begins in 3, 2, 1. Hola a tots, bones, una setmana més. Intentarem fer un repte amb CDs que tenim per casa, que ja quasi no omplem. Vale, d'aquests reciclats. La idea és fer rodar el CD, fer una palmada darrere i ser capaç d'aturar-lo després amb un dit en forma vertical. Si ho fem així és correcte, si no ho fem és incorrecte, d'acord? Començam. 3 en 1 minut. No. Un. No. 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 Dos. No. Tres. Aconseguit. Una variant de l'anterior seria col·laborativa amb la tècnica Maria Lluc, que m'ajudarà, i s'atenderà exactament igual. Jo llençaré els CDs, ell li tindrà les mans de davant, ha de fer una palmada de darrere i ha d'aturar el CD de forma vertical. Si ho fa correctament, és vàlid. N'hem de fer 3 en 1 minut. Començam. The game begins in 3, 2, 1. Un. No. Dos. No. Tres. Aconseguit! Us deixo un altre repte, vale? Amb dues pilotes de ping-pong i dos tassons. Hem d'intentar, amb les dues pilotes de ping-pong a la mà, fer-les flotar i que se fiquin aquí. Vale. Anem amb el repte. The game begins in 3, 2, Mireu. Au, idò, següent repte. 4 caixes, separades totes 1 metre una de l'altra. Nosaltres ens hem de posar a 1 metre de la primera caixa amb un parell de calcetins. Des d'aquest metre llençam a la primera. Si el feim, podem llençar la segona. Si el feim, podem llençar la tercera. I si així el feim, fins a la quarta. Si ho aconseguim en 1 minut, repte superat. Començam.